servirà la falta Ferron, vinga, som-hi, Capi, amb Rusqueta, perfecte, Otagné, gol, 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 quin golaç i quina definició perfecta d'Otagné. Veiem com el servei és boníssim de Xavi Ferron i fixin-se vostès com defineix amb cama esquerra creuant-li el porter del Torroella, que no pot fer absolutament res. Senyores i senyors, ens avancem al ZEM Torroella de Montgrí, Unió Esportiva Torroella 0, Unió Esportiva Figueres 1. Executa el córner del Torroella, el refús defensiu és boníssim, compte que la té l'equip local, el xut, Ferretti, rebutjant un xut complicadíssim del jugador del Torroella, treu les dues mans a passejar don Nacho Ferretti per evitar l'empat aquí al ZEM Torroella de Montgrí. Seguim guanyant i anem a per la segona victòria de la temporada. Som-hi!